Hola a tots. Soc Eliseu Frígols i Brines, professor ajudant doctor del Departament de Dret Penal de la Universitat de València, i el tema del present vídeo és l'existència i l'aplicabilitat temporal de les normes en el dret penal espanyol. El canvi normatiu és una característica recurrent de tot ordenament jurídic, i l'ordenament jurídic espanyol no és cap excepció. Els nostres ordenaments jurídics estan dissenyats per al canvi, i existeixen regles concretes per això. Aquestes regles, com veurem, són lleugerament diferents entre penal, però els fonaments de les regles de successió normativa són els mateixos per a tot l'ordenament jurídic. Finalment, és necessari remarcar la importància de comprovar quina és la norma temporalment aplicable quan es resol un cas penal. Aquesta qüestió ha sigut recentment objecte d'atenció per l'opinió pública a conseqüència de la reforma dels delictes contra la llibertat sexual de 2022, també coneguda com a llei del només sí és sí. Però és que el com un jurista no ha d'oblidar mai abans de qualificar qualsevol fet penalment rellevant. I els conceptes bàsics relacionats amb l'aplicació temporal de les normes són dos: l'existència de les normes i la seva aplicabilitat temporal. Una llei temporal començarà a existir tan aviat com es porten a terme els procediments legals necessaris per a la seva adopció, que en el cas del nostre ordenament jurídic requereixen de la seva aprovació per les Corts Generals com a llei orgànica, la sanció reial i la seva promulgació, així com la seva subsegüent publicació al butlletí oficial de l'Estat. Amb aquest procés, la disposició legal, de la qual s'extrau la norma en la interpretació, passa a formar part de l'ordenament jurídic. Per tant, existeixen tres moments clau en aquest procés: la seva adopció per les Corts Generals, la sanció reial i promulgació, i la publicació. Només el primer dels moments pot usar-se com a criteri coherent en cas de derogació per incompatibilitat, perquè és el més rellevant en expressar la voluntat ciutadana. Les normes es creen a través de la interpretació. En conseqüència, és essencial distingir entre formulacions normatives, les expressions lingüístiques que són la base dels nostres textos legals, de les normes, el significat extret d'aquestes expressions lingüístiques. La distinció és bàsica perquè vol dir que el canvi normatiu no sempre ocorre a través de processos formals legislatius, sinó que es pot esdevindre també a través de la interpretació. El que apliquem són normes, no formulacions normatives, i en conseqüència sempre és necessari tindre en compte aquest problema. L'existència d'una norma no la fa aplicable des d'aquest moment. Perquè siga aplicable, ha d'entrar en vigor, d'acord amb el que diu l'article 2.1 del Codi Civil. L'interval temporal entre la publicació d'una norma en el butlletí oficial de l'Estat i la seva entrada en vigor, siga de conformitat amb el que es preveu en la pròpia llei o de conformitat amb la previsió subsidiària de l'article 2.1 del Codi Civil, es denomina vacatio legis, un interval temporal la funció del qual és fer possible que els ciutadans prenguin consciència de l'existència de la nova llei abans que entri en vigor, la qual cosa els permet adaptar la seva conducta a les noves normes que seran aplicables en el futur. Una vegada una norma entra en vigor, la seva aplicabilitat es determina per la coincidència d'una acció concreta, la propietat d'una norma, que podria ser, per exemple, l'acció de matar en el delicte de domicili, amb el període de vigència d'una norma a través d'un punt de connexió que, en el cas del dret penal, és la comissió del fet. Dels diferents elements examinats, resulta possible distingir entre aplicabilitat interna i aplicabilitat externa de les normes. L'aplicabilitat interna de les normes es basa en les propietats de la norma, els seus objectes, les accions que descriu, les circumstàncies de la norma, que s'usen com a criteris d'aplicació interna. Per exemple, si una norma determinada estableix que el subjecte actiu de la mateixa ha de ser un funcionari, aquest és un criteri d'aplicabilitat interna perquè serà aplicable a tots els funcionaris. Algunes vegades, aquests criteris d'aplicabilitat interna poden usar-se com a criteris d'aplicació temporal o punts de connexió, quan les lleis no descriuen punts específics de connexió. Per exemple, com es determina quina llei serà aplicable a un contracte de lloguer signat en una data X? Si la llei no proporciona un punt de connexió específic, la signatura del contracte durant la vigència d'una determinada llei serà d'aplicació a aquest contracte. Aquest és un exemple de criteri d'aplicació usat intern, usat com a criteri temporal d'aplicació. L'aplicabilitat externa, per contra, defineix el període en el que una norma determinada ha de ser aplicada temporalment i existeixen diferents tipus de disposicions d'aplicabilitat temporal. En primer lloc, tenim la vigència, que s'inicia quan la norma entra en vigor després de la publicació i la vacatio legis i finalitza amb la derogació. De conformitat amb els articles 91 de la Constitució i 2.1 del Codi Civil, una vegada una llei orgànica ha estat aprovada per les Corts, degudament sancionada i promulgada, ha de ser publicada i entrarà en vigor en finalitzar la mencionada vacatio.
La derogació marca la fi del període de vigència de la formulació normativa o de la norma, però no afecta a la seva existència. La norma continua existint dins de l'ordenament jurídic, encara que només serà aplicable si una concreta disposició d'aplicabilitat temporal així ho determina. L'única forma d'evitar per complet la futura aplicació d'una formulació normativa o d'una norma és la seva completa expulsió de l'ordenament jurídic mitjançant la seva nul·litat, siga pel Tribunal Constitucional en el cas de les normes legals o en el cas de normes no legals pels tribunals ordinaris. Existeixen dos tipus de derogació. La derogació expressa, per indicació d'una llei posterior o pel transcurs del termini de vigència d'una llei temporal, i la derogació tàcita o per incompatibilitat. Aquesta última afecta només a les normes i no a les formulacions normatives. Existeixen almenys quatre tipus de criteris d'aplicabilitat distingibles pel seu nivell de referència. En primer lloc, tenim les disposicions que estableixen punts de connexió temporal. Aquestes disposicions determinen quin ha de ser el punt de connexió per a determinar la llei aplicable, com, per exemple, les que estableixen com a punt de connexió el moment de comissió del delicte, per exemple, en el cas dels articles 1, 2 i 7 del Codi Penal. Després tenim les disposicions d'aplicabilitat, que és que caracteritzen per determinar l'aplicabilitat de les normes d'una determinada part de l'ordenament jurídic fixant un criteri preestablert, com és el cas dels articles 1 o 2 del Codi Penal. Poden entendre's com a parts d'un nivell superior de referència perquè, per a ser aplicades, pressuposen l'existència dels punts de connexió als que ja ens hem referit. En tercer lloc, tenim les disposicions transitòries. Són les més abundants i conegudes entre els criteris d'aplicabilitat i pressuposen clarament un nivell superior de referència en relació amb altres criteris d'aplicabilitat. Això significa que en cas de conflicte entre disposicions d'aplicabilitat i disposicions transitòries, aquest conflicte ha de ser resolt en favor de les disposicions transitòries. La diferència més important entre les disposicions d'aplicabilitat i les disposicions transitòries té a veure amb el caràcter de normes ad hoc d'aquestes últimes. I en el fet que aquestes últimes no es limiten a designar la norma aplicable, sinó que a vegades porten a terme una norma específica a aplicar. A banda d'aquest criteri addicional tenim una norma que s'adjunta a aquesta. En aquests casos s'ha de distingir entre el criteri d'aplicabilitat per ell mateix i la regla de conducta que l'acompanya. Per últim, tenim els principis d'aplicació temporal de la llei. Aquests serien disposicions d'aplicació general a totes les normes d'un ordenament jurídic o d'una determinada branca de l'ordenament jurídic, establint determinades orientacions per a l'aplicació temporal de les normes. La seva naturalesa és normalment la de principis, pel seu caràcter general, i se solen incloure a les constitucions. L'aplicació d'una norma a actes comesos abans de la seva entrada en vigor es defineix com l'aplicació retroactiva d'aquesta norma, i la prohibició de retroactivitat impedeix la seva aplicació si la norma resulta desfavorable al subjecte actiu del delicte. També es pot aplicar una norma retroactivament a través d'un canvi jurisprudencial. Aquests canvis normatius, una vegada es té la certesa de què han ocorregut i del moment en què s'ha produït aquest, han de trobar-se subjectes també a la prohibició de retroactivitat de les normes penals, com per exemple es deduïix de la sentència Rio Parada contra Espanya del Tribunal Europeu de Drets Humans. La prohibició constitucional de la retroactivitat de les normes penals és una norma constitucional que trobem a l'article 25.1 de la Constitució, que implica que cap conducta pot ser definida com a delicte o castigada amb una pena o una mesura de seguretat amb anterioritat a l'entrada a vigor d'aquesta norma abans del moment de la seva comissió. Aquesta regla té un àmbit d'aplicació en el qual existeix consens i un àmbit en el qual està sotmès a discussió. L'àmbit en el qual existeix consens és el que inclou la determinació dels delictes o dels elements d'aquests, així com les penes i les mesures de seguretat previstes per a ells. L'àmbit d'aplicació en el que es discuteix inclou les normes processals, la normativa penitenciària, encara que la sentència a la que ens hem referit, cas Rio Parada contra Espanya, el Tribunal Europeu de Drets Humans ha reconegut que està inclòs dins de la prohibició de retroactivitat, i també la retroactivitat provocada per la jurisprudència, encara que, de nou, aquesta sentència ha reconegut la seva aplicabilitat a aquest àmbit. Junt a la prohibició constitucional de retroactivitat existeix també l'aplicació retroactiva de la norma més favorable. Hi ha hagut molta discussió en Espanya en relació amb aquest principi a resultes de l'entrada en vigor de la reforma dels delictes contra la llibertat sexual de 2022. Però aquest debat no ha tingut en compte ni el seu fonament ni la seva naturalesa com a dret fonamental. El fonament d'aquest principi es basa en la proporcionalitat i en la prohibició d'excés. No obstant això, això no és suficient per explicar per què, si la norma es va considerar proporcionada en el moment en el que el fet es va cometre, ja no es considera així més tard.
La raó és que la proporcionalitat ha de ser considerada des d'una perspectiva dinàmica, en lloc des d'una perspectiva de caràcter estàtic. El motiu d'aplicar aquesta perspectiva dinàmica es deu a la finalitat preventiva del dret penal, que estableix la necessitat de castigar només quan té sentit per a la futura repressió de la conducta. Dins de la proporcionalitat, el principi de necessitat i la proporcionalitat en sentit estricte són els elements que justifiquen l'aplicació de la norma més favorable, perquè l'aplicació de la norma anterior, que conté una pena superior a l'antijuridicitat de la conducta, implica no sols un malbaratament innecessari de coacció penal, sinó també un ús desproporcionat del jus puniendi. Quant a la seva naturalesa com a dret fonamental, fins al dia d'avui, el Tribunal Constitucional ha negat el seu caràcter com a tal, estimant que no pot ser usat com a base per a un recurs d'empara. No obstant això, ha sigut reconegut com a dret humà en instruments internacionals com l'article 15.1 del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, l'article 49.1 de la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea i també pel Tribunal Europeu de Drets Humans com a part de l'article 7 de la Conveni Europeu, com es deriva de la sentència de 10 de setembre de 2009, cas Scapola contra Itàlia. Per tant, d'acord amb el que estableix la pròpia Constitució, l'article 10.2, ha de ser considerat com a dret fonamental pel Tribunal Constitucional. Com s'ha esmentat, el Codi Penal té metacriteris immanents d'aplicació temporal, que trobem als articles 1, 2 i 7 del Codi Penal, i una norma específica que obliga a l'aplicació de la norma més favorable a l'acusat, article 2.2 del Codi Penal. Però les disposicions transitòries són normes especials i, si existeixen, han de ser aplicades en lloc d'aquestes metadisposicions. Això és important, perquè l'àmbit d'aplicació de l'article 2.2 del Codi Penal, conforme al seu tenor literal, és prou més generós que les habituals disposicions transitòries, perquè preveu l'aplicació de la norma més favorable fins i tot quan l'acusat està ja complint la condemna i fins a la seva completa execució. És també important constatar que, conforme a l'article 2.2 del Codi Penal, la llei més favorable de les vigents ha de ser aplicada des del moment, des de la seva comissió, fins que la sentència ha sigut complida íntegrament. I es considera com a llei més favorable aquella que despenalitza les conductes o que introduís qualsevol causa d'exclusió de la responsabilitat penal, incloent-hi la prescripció. Si el delicte continua existint i només canvia la pena, llavors s'hauran de comparar les penes. Existeix acord en què les penes de presó, i específicament la pena de presó permanent revisable, són les penes més greus, seguides de les inhabilitacions i les privacions de drets i finalitzant amb les penes de multa. En valorar la norma més favorable, s'han de valorar també les normes completes del Codi Penal en vigor en el moment rellevant, perquè existeix una prohibició denominada, de la denominada lex tertia, com a conseqüència del principi de legalitat. En qualsevol cas, l'acusat ha de ser sentit a l'hora de determinar quina és la disposició més favorable. Hi ha una excepció legal a l'aplicació de la norma més favorable, que són les lleis temporals. Tanmateix, no existeix una definició legal de llei temporal, de manera que existeixen dubtes sobre el seu àmbit d'aplicació. No se sap molt bé si només comprèn els casos de lleis temporals en sentit estricte, com per exemple ho va ser el Real Decret sobre l'estat d'alarma, o inclou també les lleis temporals incidentals, les lleis d'excepció, o fins i tot les lleis penals en blanc en relació amb normes de complement de caràcter temporal. Hi ha altres problemes relacionats amb l'aplicació temporal de les normes penals, com és el cas dels delictes, la comissió dels quals es prolonga en el temps, el canvi de la disposició de complement a les lleis penals en blanc o la declaració d'inconstitucionalitat de disposicions legals i de normes per part del Tribunal Constitucional. Totes aquestes es tractaran en futurs vídeos. Moltes gràcies.